treballant els llibres amb els diferents minutatges per fer el recorregut. Ànim a tothom. Recordeu que és una volta per als 5 quilòmetres i dues pels de 10. Bueno, 5, 4, 3, 2, 1 ha quedat una miqueta. No n'hi ha que canviar, disculpeu. El taco. Thank you.
Ha tenido que pasar, es Javi, ¿eh? Es Javi que la cara la ha visto. Ah, ¿verdad? Thank you.
parar. Y... hasta ahora. Una mano para ir contrapesada. Una Thank you.
Venga, Jorge. Venga, falta menuda. Sí.
De la primera. De la primera. Venga. Es la cuestión de la. Venga. Gracias. Gracias. ¡Qué kilómetro más largo! Thank you.
Joder.
Paga Poc. Ya arriba, espera. Gracias. Agua, ¿vale? Ya está bien, ya está.
baix. Moltes càmeres portes tu. Una. No estranya, que suïs tant. Joder. Gracias. Jordi! Campió! Sí, sí, puc, però... Fuà! Està costant. Oh, okay.
Sí. Ah. Gracias. Per l'esquena. Sí. Gràcies. Gracias. Ánimo, que queda poquito. Sí. Sí. Ya. Me está gustando la vida. Venga, va. Tuyo, Venga la carrera. Thank you.
Recta de meta només. Ja està. L'has de fer l'esprint, eh? La recta sí. Però la pujadeta aquesta no, eh? Aquesta, després del que portes, la pujadeta aquesta et semblarà baixada. Soc l'última? Ja tanquem, sí. No havia sigut mai l'última. Bueno, pues algun dia ha de ser el primer. Molta gent ha parat al cim, eh? Amb la calor aquesta. Jo he tingut el meu punt de... T'has fet els 10, eh? I és que 10 amb aquesta calor... Es fa eterna. Jo l'he corregut quan era jove i... Encara ets jove, home. I ara, amb els meniscos i els creuats trencats ja no puc córrer. En bici, gràcies. Mumi, que t'he vist molt parat, eh? T'he vist molt parat. Esperava més de tu. Esperava més de tu, eh? Campeona, senyor. Vinga. Ahí queda nada, fresca. Poco de aire. Vinga, aquí ja esteu, això. Sí, sí. Ara ja veuràs ja la meta i ja... Ara ja la veig, sí. Dos semàfors i ja està. Ai, som-hi. Sí, ara ja estem. Bueno, mira, anem a l'altre allà, igual. Enhorabona.